tal, com estan? Avui entrevistem aquí al plató de l'Ara l'alcaldessa de Badalona, Dolors Sabater. Badalona és notícia per ella mateixa. Estem parlant de la tercera ciutat de Catalunya, 217.000 habitants. Però els moviments polítics que hi ha hagut a l'alcaldia de 2011 al 2015, governada pel Xavier García Albiol, amb tot el que va significar en relació a les seves polítiques de duresa, real o suposada, contra la immigració, i l'any passat la victòria de Guanyem, Badalona en Comú, la victòria a l'hora de votar l'alcaldessa, no pas en les eleccions, fa que Badalona continuï tenint un gran atractiu des del punt de vista informatiu. Per ella mateixa, per les coses que li passen, no només en la política, també naturalment en l'àmbit social, però també des del punt de vista polític, en aquesta setmana de l'11 de setembre, pel que significa aquesta experiència de govern de Guanyem Badalona en Comú, una confluència formada per independents que té el suport de la CUP, de Podem, de Comunistes de Catalunya, de Verds, de Procés Constituent i de diversos moviments de caràcter social. Per tot plegat, insisteixo, perquè sempre és pertinent, i ens sembla que en aquesta setmana particularment també, entrevistem Dolors Sabater, que ens acompanya al nostre estudi. Alcaldessa, moltes gràcies per venir. Moltes gràcies per convidar-me. Ens agradarà molt parlar de l'experiència d'aquest any ja una mica llarg al capdavant de l'alcaldia, però donat que som a la setmana de l'11 de setembre, comencem per aquí. Suposo que a vostè, que va ser vicepresidenta del Barcelonès Nord Òmnium Cultural i que es defineix com a independentista, no cal preguntar-li si anirà a la manifestació de l'11 de setembre. Evidentment que hi aniré. Com el veu, aquest 11 de setembre d'aquest any, de què va? Jo penso que va del de sempre, va del poble, de la gent, no? De la gent que aprofita una diada tan important pel país per reivindicar el seu dret a decidir, el seu dret a poder dir que el poble és qui ha de poder dir què vol fer del futur del país. I per tant, més enllà, no?, de que després, doncs, les lectures de si es tira més cap aquí, cap allà, no, radicalitat democràtica, o sigui, jo penso que l'11 de setembre va de radicalitat democràtica i de mobilització, perquè encara ara no hem aconseguit que aquesta voluntat del poble es pugui materialitzar, doncs, a les urnes, i per tant s'ha de fer present al carrer. Va també de defensar les institucions en contra d'uns atacs impensables amb un estat democràtic, i va, doncs, d'empoderar la població i convèncer-la de que més enllà dels partits i més enllà dels governants, qui realment té les regnes del futur és la població. Vostè és de les que pensa que si només es crida independència es deixa fora aquells que, sense estar a favor de la independència, sí que estan a favor del dret a decidir de Catalunya? Mira, jo crec que la revolució que hi ha en aquests moments que viu el país i que viu la societat, reivindicant una altra manera de fer política i un altre ordre en les relacions amb l'Estat, no es pot separar, i que tant, diguem, el que va moure omplir les places el 15M com el que va moure sortir al carrer el 10J del 2010 i després surt a cada 11 de setembre, són reivindicacions que només es pot avançar en aconseguir aquests objectius si anem juntes. O sigui, són reivindicacions que no s'exclouen, que van juntes. Per tant, ni és possible aconseguir, doncs, el sobiranisme ampli, no? Aquest sobiranisme ampli que tant es pot articular amb un estat independent com un estat confederat, com un estat federat, no? No es podrà aconseguir sense anar junt amb els independentistes, com qui vol un estat independent no el podrà aconseguir si no és amb tot aquest conjunt. Per tant, jo sóc de les que crec que uns i altres el que hem de fer, sobretot, és basant-nos amb els drets, no?, amb la radicalitat democràtica, de tenir el dret de poder decidir cap on volem anar, en veure que quan al costat no tens ningú amb qui negociar, no?, quan això no es fa possible,
és imprescindible seguir lluitant com ho fem des del carrer, amb les lluites socials. De fet, ara les institucions estan canviant una mica les seves formes de fer perquè s'han omplert de persones que, com jo mateixa i molts altres, doncs, venim de les lluites socials del carrer. I en aquestes lluites, quin és l'aprenentatge que hem fet? Que quan tu lluites contra una llei injusta, contra una situació, doncs, una injustícia que l'altre no vol canviar, tu has de radicalitzar d'alguna manera la lluita. No? I des d'aquest punt de vista, alcaldessa, radicalitat és, en el cas de Catalunya, sinònim, pot ser sinònim també d'unilateralitat? La unilateralitat és justament una eina que fa possible portar al límit moltes vegades, doncs, les reivindicacions i arribar a que es pugui arribar a negociar. No? Poso l'exemple que jo he viscut molt directament, doncs, de la lluita antimilitarista, no? Amb tota la lluita en contra del servei militar obligatori, que, no? amb tot el procés de la insubmissió, o podem posar l'exemple de la lluita en contra, doncs, de l'abús dels bancs, contra el dret a l'habitatge, no? Tot el tema de la plataforma de l'APA. Diguem, des dels moviments socials, per poder aconseguir un canvi en aquesta relació, hem hagut d'anar cap a la unilateralitat. A mi la unilateralitat no em fa por des d'aquest punt de vista, que la conec, no? Sí que entenc que mai aquesta pot ser excloent, és a dir, no amb un procés unilateral ha de afeblir aquesta massa conjunta del sobiranisme que ha de ser àmplia, ni tampoc, però tampoc, voler fer-ho pactat amb l'Estat ho ha de dilatar in eternum ni ho ha de frenar. No? Per tant, entenc que, i entenc perfectament que moltes persones volen esgotar al màxim, no?, totes les altres vies abans d'anar a la unilateral, però al mateix temps, i vull recordar també que quan la Troika demanava, no?, el compliment de l'objectiu de dèficit, hi havia forces d'esquerres que estaven demanant a l'Estat que fos, diguem, que tingués una actitud unilateral de no complir-lo, no?, davant de les autoritats europees. És a dir, que això que moltes vegades ho veiem com una cosa normal i que no fa por perquè és una eina, en aquest cas ara potser s'està donant un valor que sembla que això sigui excloent, que sembla que això sigui massa radical, i jo penso, faig una crida una mica a mirar-ho en aquest context una mica més ampli i, diguem, desproblematitzar-ho. No? És a dir, si va poder ser possible per aquests casos, també ha de ser possible per Catalunya. Sí, en el sentit que és evident que no és l'escenari potser millor. Clar, què voldríem tots, home? Clar. Jo crec que tots voldríem que després de com s'ha demostrat per activa i per passiva aquesta voluntat majoritària de poder decidir sobre aquestes relacions amb l'Estat, el que voldríem és, no?, que hi hagués un referèndum legal, però com que això ni ha sigut, ni s'albira que sigui en un futur, ni s'albira que les condicions polítiques del govern de l'Estat facin possible que això sigui d'una manera ràpida, doncs, clar, el que no podem fer és obviar tot aquest clam, obviar tota aquesta necessitat, i hem de buscar-hi una sortida. No? Aquest cap de setmana, aquí al diari Ara, l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, amb qui vostè comparteix tantes coses, fins i tot m'atreviria a dir biogràficament, i no només per l'origen del seu pensament i de la seva lluita, deia, bueno, però és important tornar a la pantalla del 80%, perquè era més unitària, es referia al 80% que està a favor del dret a decidir. Però clar, aquí la pregunta és, en un món ideal, l'Estat podria fer com a Londres i Edimburg i acordar un referèndum. Si no hi ha aquesta voluntat, aleshores, quin sentit té insistir en el dret a decidir? Clar, de fet, el dret a decidir és aquesta radicalitat democràtica, no?, aquest dret de la democràcia, de dir, volem decidir sobre tot, no? Voldríem poder decidir sobre, i això és una mica l'origen també d'aquestes candidatures que han fet canviar algunes institucions, no? Que és una nova manera de fer política en la que es doni molt més protagonisme a la democràcia participativa i que fins i tot ens està fent plantejar, doncs, processos constituents, no? No? Parlem moltes vegades del règim del 78 que ja ha caducat, i arreu de l'Estat hi ha molta gent que pensa que hi ha una majoria també que creu que s'ha de fer un canvi en la Constitució, i en aquest canvi no s'ha de fer des de dalt, sinó des de baix. Qui ha de realment treballar-ho és des de baix. Llavors,
si tu no el materialitzes, si tu dius, sí, el dret a decidir, però no el poses, no? No poses les urnes o no, i fins i tot persegueixes aquells que han posat les urnes, no? I continues, diguem, a l'Estat, no s'ha mogut, al contrari. Si s'ha mogut és per retrocedir, no? Perquè fins i tot, bueno, coses tan greus com m'espantava molt aquests dies aquest pacte de Ciutadans i el PP volent-se carregar un consens el més ampli que hi ha hagut en aquest país sobre la immersió lingüística, no? És a dir, que estem anant, en aquest sentit estem anant enrere. Per tant, és evident que hem de ser amplis. Com més gent arrosseguem, o sigui, quan més gent se senti significativament representada en aquest procés, millor, però el que no podem és frenar-lo perquè no és, perquè l'Estat no ens hi acompanya. No? Malgrat tot, en una situació com la que viu Catalunya, que ha tingut moments, sobretot al carrer, de molta unitat, la vida dels partits polítics en democràcia a tot el món està feta per competir, a les urnes. O diguéssim que en el seu ADN hi ha més facilitat per la competència que per la col·laboració, per la unitat. I ara, per exemple, abans li preguntava si aniria a la manifestació l'11 de setembre, m'ha dit que sí, anirà a la del Sant Boi del dia 9, Esquerra, CUP i En Comú Podem? No hi podré anar perquè coincideix amb actes a... És igual, a Badalona, però a Badalona, en tot cas. Però podria ser-hi perfectament. Podria ser-hi perfectament. Ho dic perquè, mentre per un cantó estem mirant objectius de país, els partits miren també els seus propis interessos electorals i de futur, i hi ha qui creu... Ahir hi havia una acusació, una queixa, un malestar en el Partit Demòcrata de Catalunya, l'exconvergència, de dir, bueno, Esquerra, la CUP i En Comú Podem, ens estan fent aquí un altre tripartit d'esquerres. És aquest l'horitzó? No, jo penso que sempre hi ha, i potser en aquests moments, i sobretot en el context de l'11 de setembre, un cert desencaix o una certa distància entre el que és la voluntat popular, no? la població, no? Les persones, els homes i dones que vivim en els pobles i ciutats d'un país, i la traducció, diguem, de les seves voluntats a les urnes, o la traducció en la gestió de tot això, d'aquestes voluntats, per part dels partits polítics. Per tant, diríem que aquest desencaix sovint entre el que són les lectures que es fan des dels partits i el que fa la pròpia població, és lògic que hi sigui. Ara bé, a mi em sembla, i veient una mica la història i la trajectòria de la població, de lo que és la gent, la majoria, sí que és cert que hi ha un cansament, no? I que també hi ha la sensació de dir, bueno, quan s'acabarà tot això, no? Quan realment ho podrem fer. Però precisament hi ha també una tenacitat molt gran i una voluntat molt ferma, no? I una sensació de que això no pot anar enrere, perquè, diguem, aquest empoderament de la ciutadania cap a lluitar pel que creu que és just, penso que això no té aturador, i que ni tan sols ho poden aturar una mala gestió per part dels partits polítics, no? Llavors, en aquest sentit, jo crec que estem en un... A veure, és cert que estem en un moment, doncs, de molt convuls, no? Molt de moviment, però també de molta esperança, no? I de molt... Li dic això perquè sí que és veritat que, en general, a la vida política ciutadana de tots els països hi ha un decalatge entre el carrer, el comú de la gent, els interessos, els partits, etc. Però en el cas de Catalunya, l'altre dia llegia un article al Crític d'un tinent d'alcalde seu, José Téllez, en el que deia que la contraposició del que anomenem alliberament nacional i social del nostre poble té profundes arrels en la cultura política catalana. El sentit comú dictava que, de veritat de la bona, hi havia dues Catalunyes, la xarnega i la treballadora versus la petit burguesa i catalaneta. Diu, aquest pensament dual que ha governat el país també va servir a Badalona per governar durant 3 decennis. La ciutat s'ha dividit en dues parts, la petit burguesa catalanoparlant que viu al centre històric i uns barris de desenvolupisme franquista plens de xarnegos de classe treballadora. Una visió, a més, construïda físicament amb un mur, l'autopista C31, que estem lluitant per fer desaparèixer. Dues Catalunyes que no es barrejaven, que vivien separades. Ara, aquesta setmana, estic sentint a parlar d'aquest concepte, en diuen sobiranisme popular, com si hi hagués un sobiranisme, el del dret a decidir, com més d'esquerres, més de classe treballadora, i els 2 milions de persones que han sortit aquests anys al carrer no fos sobiranisme popular, en el sentit més literal de l'expressió, i fins i tot que fos d'una sospitosa classe mitjana que va sortir al carrer. Creu que podem tornar a reproduir ara
els vells esquemes de les, de les dues reivindicacions, la Catalunya popular i la Catalunya petit burgesa? No, precisament el que jo dic, no? I la crida que crec que hem de fer des d'espais com el nostre, no? En el que hem sigut capaços de posar-nos d'acord des de la Unitat Popular amb formacions, no? Amb persones provenients i amb el suport de formacions com, tan diverses com has anomenat, no? Com Podem i CUP, i que estem governant conjuntament, doncs, amb Esquerra Republicana i amb Iniciativa per Catalunya Esquerra Unida, no? Per tirar endavant un projecte de ciutat molt clar de transformació, de lluita contra les desigualtats, precisament en aquest sentit és on pren més valor que ha d'anar junt. És a dir, només podrà ser, per mi, aquest, ens en sortirem si som capaços de no caure una altra vegada en aquest larruixisme, diríem, de voler separar i voler fer veure que els obrers, o sigui, que el moviment obrer no és català o no és catalanista, no? I per mi aquesta és una clau important, aquesta amplitud, aquest no posar barreres, aquest no qualificar les persones, i també una altra que és tenir en compte que per anar avançant, per anar fent passos, s'han d'arribar a acords que han d'agafar tot el ventall, no? I pensem una mica què va passar amb la transició, no? Després de patir una guerra civil i una dictadura amb tots els límits, no? El que ha arribat, no? La Constitució de la que ens vam dotar i amb totes les crítiques que hi pugui haver a tot el a com es va fer aquell moment, però està clar que el pas, no? Per sortir de la dictadura i començar cap a una democràcia es va fer amb el consens, amb l'acord de tot l'espectre polític, des de l'esquerra més radical fins a la dreta, i en aquell moment fins i tot la dreta franquista, no? Que ara no estem pas en aquest context aquí a Catalunya. Per tant, penso que és imprescindible per part de tothom aquesta maduresa política, aquest sentit de, diguem, d'aquesta visió estratègica política per avançar, no? És el que en diríem el model Badalona. El model Badalona, bromes a part de que... No, jo ho deia molt seriosament. Tinc aquí una frase que diu: independentistes i comuns s'equivoquen si veuen, en el cas de guanyar en Badalona, una anècdota localista explicable com un tots contra l'Albiol. Doncs sí, penso que nosaltres diem molt que aquest model de Badalona, que en el que vam ser capaços de bastir un projecte popular de transformació des d'una visió absolutament trencadora amb l'estatus quo, no? I amb la política de sempre, des de la base, partint de les necessitats de les persones, posant l'emergència social a primera línia, no? La participació, la democràcia participativa, això va junt en el mateix paquet amb el compromís per la construcció de la República Catalana des dels barris. I aquesta frase, no? Aquesta construcció de la República Catalana, barri a barri, que ens ajunta i ens fa que puguem anar junts, tant els que creiem que el futur d'aquesta república ha de ser independent com els que creuen que aquest futur ha de ser federat o confederat, i que això fa que puguem treballar junts escoltant-nos i respectant-nos, ens sembla que és, home, en el país un model així, per això potser ja desencallaria coses, no? Per tant, a mi em sembla que el 12 de setembre el que hem de fer, a lo millor des d'aquest municipalisme que ha sigut capaç de fer coses que a nivell municipal és més fàcil de vestir que potser a nivell, doncs, nacional doncs, conjunt, potser des del municipalisme ens hauríem de seure el dia 12 i començar, no, els alcaldes i els municipis que tenim clar aquesta línia de treball i liderats per la capital, no? I més després d'escoltar doncs l'entrevista de l'alcaldessa, no? Penso que hem de fer passos endavant, perquè és evident que en les relacions amb l'Estat és el Parlament qui ha de, no? ha de portar el rumb, però en el procés constituent, en el procés de construir, no? Aquesta nova legalitat de la que ens hem de dotar, aquí els municipis que som la primera línia, no? Més propera a les persones, en quant a la política participativa, doncs també tenim alguna cosa a dir-hi. Yeah. És a dir, que tampoc no se senten lluny de Colau en aquest sentit. No, evidentment.
Hi ha molts aspectes. A mi em sembla que si anem a l'essència, abans no, feies la pregunta no, de què significa aquest 11 de setembre, sí. Perquè no, aquesta, potser s'ha enrarit, no, aquesta, perquè doncs, l'unilateralitat doncs, és una cosa que hi ha aquí, li sembla que si va a la manifestació està apostant només per aquesta decisió i voldria potser encara esgotar uns altres possibilitats. A mi em sembla que si anem a l'essència, aquest esperit també que el regidor Telle doncs, reclamava no? o reivindicava, penso que el compartim moltíssimes persones, no? perquè sabem i estem convençuts, tant des d'un punt de vista qualitatiu com quantitatiu, que bastir un nou país amb una, aquest país que volem on els drets siguin la, no, el principal motor, on hi hagi menys desigualtats socials, on s'erradiqui... No es puguin fer decrets de pobresa energètica. On s'erradiqui la pobresa, on no es subvencionin els bancs amb diner públic perquè després ens prenguin els habitatges a les persones, no? O sigui, tot això ha de ser un mateix objectiu. És a dir, què en faríem de fer un país nou si reproduís l'estructura de desigualtat, l'estructura d'explotació, no en faríem res. I aquí em sembla que una cosa que és important és veure que quan parlem de la resta de pobles, no? de la península, de l'Estat, que també estan lluitant per fer aquests canvis, jo crec que hi ha una cosa molt interessant, que és veure que a Catalunya aquest procés està molt madur, no? Està molt avançat. Sí, només cal veure el mapa electoral de està, la nit de les eleccions. Està molt, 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 molt avançat, no? I potser de vegades es fa una lectura que és de que si seguim endavant estem sent poc solidaris amb la resta de pobles, jo ho veig una mica diferent, no? Jo siguem penso, motor, no? Siguem motor, jo penso al contrari. Som exemple de que això és possible, no? Sí, ara el que em pregunto és, quan vostè va als barris, vostè és regidora, crec, de la Salut, no? Sí, Salut i Llefià. Que és un barri, que són barris on guanya el PP, són barris... no sé si li compren tot això que em diu. Un dia la seva veïna, l'alcaldessa de Santa Coloma, Núria Parlon, em va dir: compte que al substituir la bandera catalana per l'estelada hem fet aparèixer més banderes espanyoles. Uh-huh. Això també li deu haver passat a Badalona. Bé, això diríem, sempre quan el raonament o la deliberació o el funcionament de les persones es mou per una dualitat, no? Per un moviment dual, on no hi ha reflexió, és fàcil caure, diguem, en aquestes identificacions... més emotives o més directes. Sí, inclús fonamentistes de vegades, no? Yeah. Més diríem, d'identificació. No? Mm-hmm. Nosaltres, en aquest espai, no, que de la construcció de la República Catalana barri a barri, com a Guanyem Badalona en Comú, hem reflexionat molt sobre com ho hem de fer això, no? I hem fet alguns debats molt interessants. I el que ens n'adonem és que, i això també ho visió en el dia a dia de la meva feina, eh? En el moment en què tu pots parlar, pots enraonar, no? Pots d'alguna manera contrastar visions, canvien molt els plantejaments. Si nosaltres partim d'una població desinformada, que en molts casos només rep missatges absolutament criminalitzadors. No? Això ens passava també quan lluitàvem contra el servei militar, recordo molt, la insubmissió es criminalitzava. L'Ada Colau li ha passat amb el tema dels escratxes amb la PA. És a dir, sempre, si tu en els moviments que són de lluita, les reivindicacions, no, el poder el que fa és criminalitzar-los i donar aquest missatge a través de les televisions, d'unes televisions sovint doncs, manipulades políticament i que donen aquest missatge unidireccional. I la població no té oportunitat de contrastar i de debatre i de discutir i de poder escoltar. I, doncs, és lògic que diguem, els posicionaments siguin més doncs, d'una identificació més fanàtica i excloent. Mm. En la mesura, per tant, sabem quin és, no? Sabem, tenim identificada la malaltia, doncs posem-hi el remei. I el remei és espais de debat i espais d'informació. Informació i possibilitats d'escoltar-se mútuament.
em preguntaves, no? Jo m'hi he trobat moltíssim per aquest missatge, no? De moltes persones que quan em coneixen al carrer quan diuen, ah, caramba, no? Quina diferència d'aquesta alcaldessa diabòlica que li havien dit, no? que era gairebé doncs, com un personatge esperpèntic, no? I que al moment que en coneixen se'ls hi trenquen tots els esquemes, perquè és una persona dialogant, i fins i tot per ser independentista, doncs goita, no? Yeah. Entens? És a dir, tot això que ara pot semblar anecdòtic, això ho sumes i ho multipliques per cada persona que viu en una població que no té oportunitats de debatre i de compartir, i pots tenir un contingent de moltes persones desinformades, posicionades i espantades. Mm. Llavors, jo crec que aquí l'única via és obrir espais de confluència en què ens escoltem mútuament i parlem, compartim les pors, compartim els dubtes i compartim també el projecte i les solucions, no? Com solucionarem els problemes que la gent té, perquè al cap i a la fi el que se'ns demana a nosaltres ara ja com a polítics, no? Jo estic ja, no? Ja hem passat del carrer a la institució i ara sóc l'alcaldessa sí, d'una ciutat. És que solucioni problemes. El que solucioni problemes. Nosaltres, i aquest és el nostre compromís, solucionar problemes de tot tipus, i en molts problemes no els podem solucionar perquè tenim un estat amb unes lleis i amb el tema de l'habitatge, el fet d'haver suspès una eina tan útil com teníem, no? amb la llei de la pobresa energètica i contra els desnonaments. Vull dir, és un continu d'un estat que en lloc d'anar resolent problemes ens els va empitjorant. Digue-li la llei del treball, digue-li qualsevol cosa que no ens està ajudant, l'Arsal mateix que ens escanya en la nostra sobirania municipal, no? Sí, però per tant, justament aquest va ser un dels grans èxits de García Albiol, presentar-se i ser un alcalde que solucionava problemes. Però no precisament solucionava problemes d'una manera comunitària i generalitzada, i perquè podem demostrar amb el que hem heretat del mandat de l'Albiol, que justament molts dels problemes que tenim a l'espai públic, a les instal·lacions, són problemes derivats d'una manca de manteniment. Només et diré que el manteniment mínim que s'ha de fer a l'enllumenat públic des del 2011 no es feia, però en canvi sí que solucionava problemes puntuals personals, fins i tot de vegades saltant-se l'ètica del que és l'obligació d'un polític de tractar la població amb igualtat d'oportunitats sense fer favoritismes ni exclusions ni discriminacions. I aquest és un tipus de política que justament el que fa és crear encara més problemes, no? El clientelisme no és l'eina que soluciona. En tot cas, pot generar sensació de que aquesta persona em solucionarà el problema a mi perquè jo hi he parlat i em coneix. Ja, però aleshores no. Què vol dir? Que la gent de Badalona està enganyada? Perquè, escolti'm, el 2015 el PP va treure 10 regidors i vostès 5. Uh-huh. I vostè és alcaldessa perquè va pactar amb tots els altres gairebé, no? Aleshores, què passa? Bé, la lectura per mi, en aquest cas, també va ser molt clara, perquè precisament en el debat electoral que vam fer totes les forces que ens presentàvem, el propi García Albiol va expressar, no? Aquí hi ha un clar acord entre la majoria de les forces que es presenten en fer-me fora, no? I sí que és cert que dins del programa electoral que vam votar una majoria de badalonins, des del Partit Socialista fins a Guanyem, no? Passant per Esquerra, per Iniciativa i fins i tot per Convergència, hi havia no fer possible el que continués aquest mandat. Cal tenir en compte aquí que la nostra força, no? Guanyem Badalona en Comú, va aconseguir 5 representants, sent una força que havia nascut 2 mesos abans de les eleccions, que no va comptar, amb pressupost mínim i amb cap espai electoral dels reclats perquè no tenia, no? I que el Partit Popular, sent, diguem, una aposta del Partit Popular de l'Estat amb un pressupost impressionant, amb un desembarcament impressionant de forces, no va aconseguir el que es proposava. És a dir, no negarem que va treure
Sí, sí, van guanyar. Van guanyar, això és evident, però no en la proporció en què s'esperaven després d'haver estat governant i d'invertir el que van invertir en la campanya i en la manera de fer política, doncs que els últims mesos del mandat es van gastar tot el pressupost. Quan nosaltres vam entrar no quedava gairebé partides fins a, per arribar a desembre, perquè es van gastar en el pur estil, no? més habitual, doncs, d'altres èpoques, no? Tot el pressupost, doncs, per fer aquest populisme, no? De netejar més els carrers més que abans i poder fer creïble això que compartim amb altres governs de canvi de tot l'Estat, que és que hi ha un... es vol fer creure, no?, que els alcaldes del canvi, els alcaldes que venim d'aquestes formacions de confluència i de, amb aquests posicionaments més de carrer, doncs som, no ens preocupem ni per la seguretat ni per la neteja, cosa que és absolutament falsa, però que s'intenta crear aquest relat. No? Ha deixat alguna ferida profunda els 4 anys d'alcaldia de la Viola a Badalona? Els 4 anys d'alcaldia i la prèvia, no? Sí que hi ha una ferida profunda en la cohesió social. En la cohesió social hi ha una ferida profunda. Però això haurà causat les desigualtats. No... Les causen les desigualtats, però també el buscar un culpable a les desigualtats, que no és les polítiques de l'Estat, que no és, no?, la política econòmica que prima el poderós per sobre de l'obrer, ni és la política de l'Estat que no persegueix els corruptes. Perquè no oblidem que el Partit Popular és el partit amb més corrupció i que en aquests moments diguem, no li està passant factura aquesta corrupció. Això és gravíssim. No? Moltes de les famílies que viuen a Badalona i que pateixen les desigualtats les pateixen per culpa directa de les polítiques del Partit Popular que està governant l'Estat espanyol. I en canvi han sigut capaços de votar el Partit Popular. En el cas de Badalona, perquè es desmarca, el senyor Xavier García Albiol ha fet una campanya sempre en què no posa les sigles del Partit Popular, sinó que ell és més com a persona, no?, com a personatge. I després perquè, doncs, ha fet com la més genuïna dreta europea, ha buscat un culpable en l'immigrant, no?, en el més pobre, en el més feble. Alguna responsabilitat tindrà l'esquerra, i no parlo només de Badalona ni de Catalunya, parlo a nivell europeu, penso en França, votants de Le Pen que votaven comunista fa 10 o 15 o 20 anys. Eh? Evidentment, és evident que l'Albiol va poder ocupar un espai, i això li ha reconegut tothom, que ell va anar a fer carrer, a passar per uns carrers i per uns barris... És conegut, que se sentien, i en alguns llocs, conegut i popular. I que havien estat, diguem, sí, desatesos per les polítiques d'esquerres, evidentment. Parlant d'això, de les desigualtats, a Barcelona, m'imagino que a Badalona també hi ha problema amb el top manta. Aquest diari, l'Ara, va publicar un reportatge temps enrere a propòsit de la nau Badalona Sud, que està ben al límit, no?, entre Sant Adrià i Badalona, on van a comprar molt del material que després es ven amb el top manta. Quina és la seva posició en relació a això? En principi, tenim un bon treball amb les empreses que hi ha, doncs, en aquest gran land, a Badalona Sud, i hi ha molt control sobre la falsificació. En principi, el que tenim detectat és que el problema greu el tenim, diguem, a les fronteres que deixen entrar material falsificat i que, diguem, pel que atany a la política local, el que podem fer nosaltres per controlar que el que es ven en aquestes naus sigui correcte, això es fa correctament. Moltes vegades la falsificació es fa o abans o després, un cop comprat el producte, hi ha de vegades, doncs, petits tallers on s'acaba de posar, doncs, la marca, no?, que fa efectiva aquesta falsificació. Però nosaltres, en aquest sentit, tenim un treball proactiu de molt bona coordinació, fins i tot perquè sabeu que en aquesta zona hi ha una gran proporció d'empresaris xinesos, i tenim un treball molt acompanyat, doncs, inclús amb la presència del cònsol, perquè són persones que tenen moltes ganes de fer, de que no se'ls estigmatitzi, no?, de fer molt ben feta la seva feina com a empresaris, i que no es relacioni, no?, que es trenqui aquest voler fer bé, voler relacionar aquests comerços amb il·legalitats, amb falsificacions, i aquí estem treballant molt positivament.
Alcaldessa, moltes gràcies per haver vingut. Seguirem molt atentament tot el que passa a Badalona i al voltant d'aquesta confluència de guanyem Badalona en comú en un moment en què, per exemple, a Espanya no hi ha govern. Justament minuts després de perdre la segona votació d'investidura vàrem saber que el govern espanyol proposava a l'exministre Soria com a funcionari pel Banc Mundial. No sé si això és com la boda d'Aznar, la boda de la filla d'Aznar per Aznar, el dia en què és bastant evident que sembla que el govern espanyol no entén exactament el que està passant, no? Sí, i a mi em sembla que ja hem de dir prou això, és a dir, la democràcia autèntica no pot continuar comportant que hi hagi, que aquestes persones se'n surtin, que estiguin governant amb aquest estil, i això s'ha de frenar ja. I des d'aquest punt de vista, és clar, un esperaria, no? Jo esperaria que la... Que Pedro Sánchez i Pablo Iglesias... Clar, es poguessin posar d'acord, incloent en aquest acord la possibilitat de que els catalans puguem decidir el nostre futur. Ah, no, clar, però el problema és Catalunya. És evident, però és que no és un problema, és una oportunitat. Catalunya és l'oportunitat. O sigui, jo veig que el procés que està fent Catalunya, a més, aquest procés absolutament democràtic, cívic, pacífic, no? Té uns components de transformació cívica molt àmplia, molt transversal, molt confluent, molt plural, no? Aquest procés ha de continuar en aquesta línia i és un exemple, o sigui, és un motor per mi d'aquest canvi que s'ha de produir també a l'estat espanyol. És imprescindible, llavors, a mi em sembla que el repte i tenint, no?, tenint Catalunya com que ho posa en safata, sí, seria aprofitar, no?, que tenim aquesta voluntat dels votants catalans que demanen això per fer que en aquest acord doncs hi pogués haver el dret de decidir dels catalans. Això comportaria que el govern espanyol deixés de donar el poder doncs a aquesta dreta que se'ns està aniquilant tots els drets aconseguits amb tants anys de lluita democràtica i poder avançar cap a una autèntica transformació de la política i de la societat i els drets arreu. Sí, però vostè sap que hi ha part dels socialistes que no volen sentir parlar de Podem, per Veneçuela, per anti-Unió Europea, i després Sánchez està intentant una aproximació a Podem, però també a Ciutadans. Això ho veu vostè? Sí, jo ja sé que el joc polític, no?, sempre és, no?, abans ho deia, no?, és com que són moltes capes de la ceba, el joc polític es desenvolupa en un plató i la vida de les persones es desenvolupa en un altre, no? Llavors, a mi em sembla que dissortadament anem per aquest mal camí, no? Però al mateix temps penso que suportar unes terceres eleccions és un fracàs absolut de la política i penso que si hi hagués una mirada estratègica, no?, amb sentit d'estat i amb sentit del que ens hi estem jugant a nivell de democràcia i a nivell d'anticorrupció, no?, jo crec que hauríem de tenir-ho clar que Catalunya és l'oportunitat. Alcaldessa, moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies a vosaltres. Fins aquí l'entrevista a Dolors Sabater, alcaldessa de Badalona. Gràcies per haver-nos seguit. Si volen fer algun comentari el poden deixar al peu de la finestra on ens han vist. Fins a una pròxima ocasió. La Caixa ha patrocinat aquest programa.